Farem demà. La número 2, que tinguem ahí, Tere Mollà. El número 3, Francisco López. El número 4, Toni Pérez. El número 5, Celia Boronat. El número 6, Emilio López Català. El número 7, José Luis Mateu. El número 8, José Antonio Tortosa. I el número 9, ja ho diem en la programació. També a tots els demés. Gràcies també a tots els demés que han format part de la llista i a tots els simpatitzants i els afiliats del Partit Popular que cada que us han tocat esteu així sempre i sigueu imprescindibles, als apoderats, als interventors, a tots els que